Hola, em dic Carla i avui he escollit el tema del David Bustamante. La descripció de David Bustamante és que és un cantant que va néixer a Sant Vicente de Barquera. Està en Cantàbria. El dia que va néixer va ser el 1982, el 25 de març. O sigui que el 25 d'aquest mes complirà 33 anys. Com és el tractat? Inicia la música. Des de molt petit ja cantava molt bé. Treballava amb el seu pare de paleta i allà sobre de l'andamia alegrava els seus companys de companyia. Concursos de televisió. Ja ha fet molts càstings. Entre ells està Lluvia d'Estrelles, però va ser Operació Triunfo que va triomfar quedant tercer finalista. David Bisbal va quedar segon i Rosa López va quedar primera. I segur que no coneixeu, és una cantant. Vida privada. El 2006 es va casar amb la Paula Echevarría i el 2008, el 17 d'agost, va tenir una filla que es diu Daniel. Concursos, curiositats. El 1982 va anar a un concurs que va triomfar quedant els Ais Místics. No passa res, mira tu. Ha guanyat 21 discos i de platino i 4 d'or. Ha fet més de 500 concerts i ha venut 600.000 còpies d'un disc en 3 dies. I aquí veiem a Paula Echevarría amb el David Bustamante. Aquí veiem a Daniela, a Paula Echevarría i David Bustamante. Aquí veiem a David Bustamante i aquí veiem David Bustamante cantant en concert. I espero que us hagi agradat el tema de David Bustamante.